coneixem ara sí el plató de la Fira del Llibre de València, una de les propostes que ens fa el petit editor enguany. Es tracta d'un llibre, un recull de poemes, un poemari, que és el primer que publica Mercè Claramunt. Insomne, vida sonora. Mercè, sí. Benvinguda, gràcies per estar ací. Sempre és un plaer estar ací a la Fira del Llibre. És el teu primer poemari. Mm-hmm. És un poemari de ressonàncies clàssiques, es diu en la solapa. Quines ressonàncies? D'on veu este poemari? Bé, com diu Ramon Guillem a l'epíleg, com molt bé has dit, és un llibre de ressonàncies clàssiques i en això també han coincidit els crítics que han parlat sobre l'obra, Manel Alonso i Julio Ricardo Trigo, coincideixen en que hi ha ressonàncies clàssiques. Bé, és un llibre que jo he concebut intentant que hi haguera un registre poètic interessant, almenys, i variat. Aleshores ja des del decasíl·lab català, hi ha sonets, hi ha haikus, hi ha prosa poètica. Aleshores, com que és el primer llibre en solitari, també el primer poemari, no l'imaginava d'altra manera, sinó intentant plasmar allò que en el temps he anat aprenent sobre la poesia. A més, el llibre va acompanyat d'unes fantàstiques il·lustracions. Conta'ns un poquet també, perquè suposa que ajudarà a entendre també el que vols comunicar a través de la teua poesia. Estarà recolzat amb aquestes il·lustracions. Sí, ahir hem de donar les gràcies. Jo crec que és que hem editat en el petit editor, perquè David Vidal com a editor ha estat un home que ha proporcionat a l'artista la possibilitat de concebre el llibre des del principi fins a la fi. Aleshores, així m'ha ajudat a que el llibre tingui aquest resultat Leonor Seguí, una pintora que ha fet tota la coberta i ha fet també uns dibuixos francament interessants que delimiten les cinc parts que té el llibre. Tot el poemari té sobretot uns escenaris basats en la naturalesa. Diguem que l'ambient o l'ambientació escènica del poemari és la naturalesa. I això ho va captar molt bé també Leonor Seguí. El procés va ser molt bonic perquè vam estar parlant, vam tindre xerrades totes dues. I bé, ja sap que jo concebisc el llibre com si fos una capseta i quan l'obris hi ha un món, no? O hi ha més d'un món i mons utòpics. Aleshores ella en la coberta ha intentat plasmar això i a l'interior també. De fet, l'estructura del llibre és com si diguem les matriusques, un poema dintre d'un altre poema i dintre d'un altre poema, per intentar plasmar l'interior, no? I allò que vols expressar en el poemari. És el teu primer poemari, però evidentment ja feia molt de temps que tant escrivies com publicaves en obres col·lectives. Això és el final d'un procés o pot ser també l'inici? Totes dues coses. Sí que és cert que jo em trobo escrivint des dels 6-7 anys, sempre m'ha encantat la literatura, he llegit molt de menuda, he continuat amb aquesta afició i he escrit molt. Conserve poemes des dels 6 anys, algun, que no són publicables, evidentment. I després sí que he fet algunes coses o he publicat en projectes col·lectius, en llibres col·lectius, tant de poesia com de relats per adults. I també algunes propostes didàctiques, perquè soc mestra de professió en l'actualitat. Doncs, Mercè, ens quedem en este preciós llibre, en esta preciosa edició del petit editor, Insomne, vida sonora, el teu debut, que esperem sigui el primer d'una llarga sèrie de poemaris. Moltes gràcies per haver-lo presentat així. Gràcies.